stars, look how they shine for you. And everything you do, yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do, and it was called yellow. Va, alça't, que fas tard. Mira la teva habitació, mai fas res. Va, amunt, que ja és hora. Deixa de maquillar-te i contesta'm, que sempre fas igual. Qué pesada, tronca, deixa'm ja, sempre estàs xillant-me, eh? Va, deixa'm ja, que me'n vaig a escola, que fa estar. Au. Agafa la jaqueta, que fa fred. Adéu, pesada. Hola, guapa. He tingut una idea, puja. On vas? Puja, que serà divertit. No puc, tinc un examen. Arriba, que faré tard! Paula i companyia, podeu callar? Perdó. Han estat vostès? No havia dormit. Ah, vale, pues jo també m'adormiré quan te fique les notes. Este examen ja tens un 7 i les altres no estan per tirar coets. O sea, que seguís besant les notes que s'oblida als teus pares. Pues avisa'l, entén? Igual. Damunt que vens tant que faltes al respecte. És que no teniu educació. Ale, ves a preparant per les recuperacions que vas de cap. I ara surt de classe. La mochila. Però tia, està bé. El Raúl també fa, sí, tia, anat a pegar una volteta amb ell. Passa de fer l'examen. Que bona vida que tires, tia. Ah, que sí. Pero mira, Isa, ¿de qué va? ¿Qué se creo? Que te ha copiado la sudadora. Pero tú tienes la mejor, tía. Tía, no era per tu, güey, Patrick, no ves? Què va, tia? Isa segur que està organitzant algo, però això no ves. Ah, va, ja deia jo. Home, eres tonta o fas? He vingut caminant, primo. Per què no has vingut a per mi? He fet l'idiota. Esther, he parlat amb la teva mestra. Les teves notes estan molt baixes i no arribes mai a hora. I mira el que he trobat! Mírame el cuarto. Estàs castigada sense mòbil, dóna'm. Sí, home, tot tu. Home, Dóna'm el mòbil! que no. Patrick. Mira, que sé molt el que t'he dit esta matí. Perdona'm, per favor, vols que quedem un ratet? Va, tira cap a ma casa. Què volies? Perdona, Patrick, per d'esta matí. Ho sé molt. Acabo de discutir amb ma mare i necessitava algú per a parlar. No res, tia, és un exagerat, sempre igual. Jo? Un exagerat? L'exagerat eres tu. Dic que la pressa què és? Ha vingut a ma casa a fer les pau o anar-me a xapar? Dic que anem a casa ja! Yes, no podeu quedar un rato? No? Vale, adeu. ¿te pasa algo? No te claves, que a tu ni te va ni te ve. Te sentirás mejor si lo contas a algú. Que no. Que sí, conta a mi si vols. Pots Segura? contar-me-ho, claro. Segura? Sí, Bueno, passa això i em sent molt trista i sola amb mi mateixa. però tot té solució i pots contar a mi. Després de tot, Sí. Comencem solucionant el problema més greu. Tens que arreglar les coses en ta mare. Després desfer-te del Patrick. Tens que pujar les notes, tens que estudiar més. I després tens que perdonar a tots i a tu mateixa. Reconduir-te i perdonar-te com a persona. Pots quedar-te a ma casa si ho necessites. Oh, she's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. Oh, she's hot but a psycho, so left but she's right though. At night she's screaming, I'm on my mind, my mind. She'll make you curse.